El Rally 2000 Viratges de Vilaclub Manresa ha celebrat la seva 60a edició i va captivar el públic de la comarca retornant als clàssics ral·lis de dos dies. El guanyador del ral·li va ser Alberto Riols, que mostrava molt satisfet per la victòria. Però bueno, ha sigut un ral·li llarg, dur, molts trams, trams molt diferents, molt selectius i tècnics, i bueno, nosaltres vam imposar ja un bon ritme ahir, ens vam posar davant, i avui hem intentat anar apretant l'inici del ral·li, tot i que ens hem trobat inclús un tram que nevava i tot. Llavors hem anat administrant la diferència que hem tingut i bueno, fins al penúltim tram que anàvem empatats a la dècima, no? I ens hem tirat a l'últim tram i hem pogut baixar 7 segons al nostre temps i hem guanyat per 4, no? Vull dir, contents i satisfets perquè el nostre objectiu era poder fer uns quants escratx més per poder assolir el campionat. L'Eduard Pons, el pilot lleidatà, va ser segon del Rally 2000 Viratges, però aquesta segona posició li va servir per conquerir el Campionat de Catalunya de Ral·lis d'Asfalt. I arribem aquí amb opcions de guanyar el Campionat de Catalunya d'Asfalt i bueno, ha estat un ral·li complicat, llarg, amb molta dificultat, però al final hem guanyat el campionat. L'Albert i l'Eduard tenen clar que la 60a edició del Rally 2000 Viratges ha estat llarga, dura, però sobretot molt divertida. Bueno, no està bé. El ral·li de dos dies, l'any demà surts per ordre de classificació, has d'agafar ritmes com un ral·li de nou, han hagut molts trams de nit, no, un format que és molt, molt divertit pels pilots. Bueno, ha estat genial. La veritat és que els que fa uns quants anys que correm ens ha recordat els ral·lis d'abans, els ral·lis aquests de nit, els ral·lis intensos amb molt quilometratge i per carreteres genials, no? trams mundialistes, trams fantàstics que hem disfrutat moltíssim. I és que la 60a edició del Rally 2000 Viratges ha estat tot un èxit.